Benvinguts al partit de categoria cadet femení nivell A a la segona fase, aquesta jornada número 12 entre el Club Bàsquet Calafell Obert i l'Associació de Bàsquet La Salle Tarragona 2000. Un partit en què s'enfronten dos equips que estan lluitant per optar a la final a 4 que es jugarà el proper 28 de maig al pavelló Jaume Vilamajor. Com estem veient en aquest encontre, l'encert des del punt de tirs lliures va ser decisiu, com també els llançaments des de la distància. En 3 minuts, un 8-1 va ser el contundent inici de les calafellenques. Com veiem, en defensa l'equip va mostrar-se molt incisiu, com també buscant opcions amb aquesta entrada i cistella. Les calafellenques van seguir dominant el joc, llançaments des de la distància, múltiples opcions en l'atac calafellenc. Les tarragonines seguien buscant en atac i també la trobaven. La intensitat defensiva va ser una tònica al llarg dels 40 minuts i també en aquesta jugada veiem una ràpida sortida i de nou llançament i cistella per part de l'equip entrenat per Airam. Una nova cistella des de la distància per part de les calafellenques, que dominaven el marcador amb un contundent 24-10 al minut 14. A partir d'aquí veiem com l'encert de La Salle va començar a aparèixer i van ser capaces de retallar distàncies. Atentes en defensa a les calafellenques i a la sortida. Bona jugada i de nou cistella. Veiem com aquesta cistella va trencar un parcial de 0-5 de La Salle, però és que les tarragonines no van afluixar i abans del descans van poder posar més emoció encara al partit. En els darrers 6 minuts van fer-se amb un parcial de 4-12. Aquest 28-22 reflexa el resultat al descans, però a la segona, l'atac calafellenc va ser incisiu. Atentes en defensa, avançant-se als atacs tarragonins, sortides a la contra, que les tarragonines havien de neutralitzar en falta. Llançaments exteriors, mantenint la tònica del primer tram de partit. Però és que aquí cal apuntar, es va retornar amb un parcial de 7-0, però és que aquest parcial va fer-se molt més ampli. Veiem com, malgrat que no sortien les cistelles, els rebots en atac també eren per les nostres i, pel que fa a les tarragonines, doncs no estaven encertades en atac i les nostres, sí. I tot seguit podem veure una jugada que exemplifica el que va ser aquest encontre. Seguim la jugada. Aquesta bola que es llança a l'exterior, el bloqueig per mirar de buscar el llançament, cal rectificar, llançar la bola enrere, malgrat no estar encertades en controlar la bola, llançament, primer rebot a favor de les calafellenques, nova jugada, nova opció, llançament, tampoc entra, però el rebot és per la mateixa jugadora i ella sí que aconsegueix anotar el domini en atac. Va ser claríssim. De nou, un desencert en el llançament de La Salle. Ara buscaven l'entrada. I tampoc van entrar les jugades, malgrat tindre opcions d'atacs en solitari. L'equip cadet doncs va arribar al final del tercer quart amb un 41-22. Què vol dir això? Doncs que un parcial de 13-0, cap cistella per part de La Salle al tercer quart. En els darrers 10 minuts va continuar el domini. Veiem aquesta clara opció en atac que va tindre temps d'aturar-se, decidir que feia el triple i que l'encistellava. També, com apuntàvem al principi, l'encert des dels tirs lliures va ser decisiu i finalment La Salle va ser capaç d'encistellar. Ara sí, podent trencar un parcial de 19-0. Van estar 15 minuts de la segona part sense anotar cap cistella. Ja en el darrer tram doncs veiem fins i tot aquesta internada i cistella de 2 punts per
sumar aquesta nova victòria de l'equip. I ara doncs veurem aquesta jugada en què de nou una vegada més es roba la bola en defensa, opció en atac, aquest rebot torna a ser per l'equip calafellenc i això es demostra doncs el grau de concentració també d'aquest equip que, com dèiem, vol ser a la final a 4 per optar al campionat de Catalunya. Recordem, final a 4 entre les 4 primeres d'aquest grup, un grup que ara mateix lideren el Morell i la Selva, a manca de 5 jornades, tenen una victòria més que les nostres, que les calafellenques i que la Salle Tarragona, que empaten les dues ara mateix amb 9 victòries i 4 derrotes, i per darrere Vilaseca amb una victòria menys i Vendrell amb 2, estan a l'expectativa. Victòria, finalment, Calafell Verd 55, Associació Bàsquet La Salle Tarragona 28. El partit d'avui el necessitàvem guanyar per jugar a la final a 4, que és, bueno, quedar de les 4 primeres de la Lliga, per poder, bueno, si guanyem el campionat de, bueno, aquestes finals, arribar a campionats de Catalunya i jugar amb la gent de, bueno, Barcelona, Girona, Lleida, i bueno, el partit d'avui era essencial guanyar-lo, perquè a casa seva més que rebre vam perdre de 9, i avui guanyar-lo de 25, doncs, és un premi per nosaltres. Encara així hem de seguir jugant tots els partits, guanyant-los, perquè, bueno, són opcions a perdre també, i el que necessitem és guanyar tots els partits, arribar a finals de 4 i acabar campionats de Catalunya. Bueno, pues felicitats per la victòria, l'equip de Cadés han jugat molt bé, molt bé. M'ha sorprès el que ha dit, no?, que allà van perdre per 9 punts, perquè aquí no s'ha notat aquesta fallida, no?, d'aquell moment, i bueno, que enhorabona, continua així, ha estat un partit molt emocionant. Han jugat totes, també m'ha sorprès que en un moment d'un any, ja quan quedaven 4 minuts, sí, ha canviat a totes, no?, perquè tinguin l'oportunitat, han jugat totes, tot el partit, però que han jugat totes molt bé, no? És un, sí, equip que està, bueno, porten molts anys jugant, sí, entre elles, coneixen, sí, des de que eren petites, i jo que me n'alegro molt, i a veure si a la final a 4 tenim molta sort i podem jugar més amunt encara. Sí, moltes felicitats. Gràcies.